No em toques el WhatsApp, així es diu la nova exposició que el Castell de la Quassa acull fins el 24 de novembre. Una mostra promoguda per l'Institut Valencià de la Joventut per conscienciar la població més jove sobre l'ús del mòbil davant la violència de gènere. L'alcaldessa de la Quassa, Elvira García Campos, acompanyada de la diputada d'Igualtat, Isabel García, i de la regidora de Joventut, Diana Muñoz, obriren oficialment aquesta exposició composada per les fotografies que joves de tota la comunitat valenciana van presentar al concurs de fotografia convocat per l'IBAG. El que estem fent avui és un tema importantíssim, perquè tot el tema, sabeu que existeix, tot el tema de control, tot el tema de la desigualtat, tot el tema de la violència, i pareix que no passa res, pareix que no passa res, hasta que unes xiques i uns xics se creuen el que estan fent, i els principis de justícia, i els principis de llibertat, i els principis d'igualtat. I que, des de luego, tingueu aquesta llibertat que esteu posant de manifest per a que realment vos podeu desenvolupar com a persones i les xiques que tinguin molt clar quins són els seus drets i després també que els xics també ho tinguin claríssim i ens acompanyem en aquesta trajectòria de justícia, d'igualtat i de dignitat. Qualsevol cosa diferent és indigne per a una dona i és indigne suportar-ho també per a un home o per a un jove. En vuestras edades se está sufriendo un retroceso muy importante respecto a la lucha por la igualdad y la violencia de género. Entre más información tenéis, más retroceso, sin embargo, hay en los comportamientos en gente de vuestra edad. No os crucéis de brazos cuando veáis que alguna compañera está sufriendo una situación de acoso, una situación de violencia de género, acompañarla, ayudarla, ¿vale? Como decía antes, hay mecanismos, tenéis el 016, tenéis vuestros profesores y profesoras y tenéis además una cosa que es muy importante, la sensibilidad y el apoyo de este municipio, de este ayuntamiento. L'objectiu és que aquesta mostra servisca com a material didàctic per als centres educatius. Per això, durant aquests dies, s'han programat visites per a tots els centres educatius. Estan passant per ella més de 1.000 alumnes. L'exposició forma part de la programació d'activitats organitzada per l'Ajuntament de la Quassa amb motiu de la commemoració del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones.